Hola, molt bona tarda. Són les 6 i a continuació emetrem en directe un programa especial de línia directa amb l'alcaldessa des de la sala de plens perquè la ciutadania pugui fer arribar les seves preocupacions a l'alcaldessa Isabel García. L'espai es podrà seguir com ja ve sent habitual durant aquests mesos, ja podem parlar de mesos, doncs a través del 107.0 de la FM, online al web radio.staperpetua.org, a través d'un live al Facebook de l'emissora i també amb un directe d'Instagram. Instagram, el compte l'informatiu SPM. A través d'aquests mitjans i també de l'habitual, del WhatsApp, al 608-74-8018, podeu enviar les vostres preguntes. Nosaltres a la sala de plens ho tenim tot preparat per aquest especial línia directa amb l'alcaldessa, on ja tenim, com podeu veure els seguidors de Facebook i d'Instagram, l'alcaldessa de Santa Perpètua, Isabel García, disposada a contestar les vostres preguntes. Bona tarda, Isabel García. Molt bona tarda a tothom. Doncs comencem, Isabel, si et sembla bé contestar aquestes preguntes. Normalment ens havíem proposat fer un programa de 30 minuts, però no ens ha durat mai 30 minuts. Estem incomplint darrerament, però bé, no passa res. Però no passa res. Doncs mentre estigui l'alcaldessa disposada, nosaltres començarem a fer aquestes preguntes. La primera va molt en referència a aquesta nova fase que hem encetat ara, aquesta fase zero d'aquest desconfinament, perquè ens parlen de terrasses de bars. Tant el Rubén com la Yolanda ens han fet arribar un mail en el que pregunten, d'una banda, si l'Ajuntament deixarà col·locar més taules a les terrasses, ja que hauran de tenir més distància entre si, i també doncs, quines són les solucions que donarà a les cafeteries que en el seu dia van pagar la taxa de terrasses i van haver de tancar, si hi haurà alguna ajuda sobre aquest tema. A veure, el que us podem dir que de moment el que haurem de fer és complir amb la darrera informació que tenim i quan es puguin obrir les terrasses dels bars i els restaurants hauran de fer, com també heu sentit per les notícies, en lloc d'un 30%, com es havia dit inicialment, ho podrem fer amb un 50%. Recordeu que també ho vaig repetint a totes les línies directes, que la normativa ens ve dictada als ajuntaments i els ajuntaments el que hem de fer és fer-la complir, donar informació a tots els col·lectius a les que van adreçades aquesta informació i procurar doncs, que les coses funcionin com han de funcionar. Per tant, des del govern se'ns ha dit que es podrà obrir amb un aforament d'un 50% i l'Ajuntament, sí que és cert, que també ho hem comentat, que amb la mesura del possible, perquè ens ha arribat algun comentari per part d'algun restaurador, doncs és que intentarem, amb la mesura del possible, poder ampliar una miqueta aquests espais, però també us haig de dir que haurem d'estudiar-ho cas per cas, perquè cada situació de cada establiment és diferent. Aquesta mesura s'haurà de fer compatible amb l'espai necessari pels vianants, lògicament, amb les entrades i sortides dels portals dels veïns i veïnes, i també posar les mesures de distància de seguretat doncs, tant entre els propis usuaris de l'establiment com amb els comerços que estiguin al voltant, les entrades i sortides, com us deia, de blocs de pisos i, evidentment, també deixar un espai suficient de vorera per tal de que la ciutadania també puguin transitar amb tranquil·litat. Per tant, com us deia, ho haurem d'estudiar cas per cas. Hi haurà llocs que potser serà més fàcil poder deixar una miqueta més d'amplitud per tal de poder situar com a mínim aquest 50% de taules que sembla ser doncs, que estaran permeses, però un a un ho anirem estudiant. També ho hem explicat en diferents ocasions que de moment amb el tema d'impostos s'ha modificat el calendari fiscal i tenim molt clar, que també ho he repetit en cada línia directa, que servei no prestat o no utilitzat lògicament no es cobrarà. Per tant, tot el que és l'ocupació de via pública quan a terrasses de bars i restaurants, els mesos que no s'han utilitzat lògicament no es pagaran. També estem acabant de definir quina serà la taxa fins que no arribem a la situació de normalitat. En tot cas, l'Ajuntament farà tot el que estigui a les nostres mans, com ho hem dit i així mateix ho estem organitzant per tal que sigui així, d'acompanyar amb aquesta nova represa de l'activitat del comerç de proximitat, bars i restaurants, amb tot allò que estigui a les nostres mans. El tema de la taxa està clar que no es pagarà si no s'ha utilitzat, però també estem estudiant altres mesures per fer aquest acompanyament amb aquesta nova reempresa d'activitat doncs, que sembla ser que ben aviat podrem fer.
Doncs aquestes eren les primeres preguntes i veiem que ja hi ha gent que ens està també seguint a través de Facebook i ja ens estan preguntant a través de Facebook, en aquest cas a l'alcaldessa. És un tema del que ja es va parlar en el línia directa anterior i és el Fouad El Fonti, que diu que és de Santa Perpètua, que és musulmà i que vol fer una pregunta ja que han fet sobre el dret de ser enterrat al mateix municipi on es viu. La vol plantejar, diu, d'una altra manera. Quan em mori, puc ser enterrat al meu municipi sense ser repatriat a un país musulmà lluny de la meva família? Si la teva pregunta diu no és, que ara mateix no pot ser, que amb els ritus musulmans, però que sí, si visqués a Reus o un altre municipi sí, també comenta que la majoria, que l'alcaldessa va dir que la majoria volien ser repatriats al país d'origen, però el que no es té en compte és que la majoria som espanyols musulmans que volem que ens respectin els nostres drets de ser enterrats de manera que ens criem al nostre país. A Santa Perpètua, la ciutadania musulmana, ja portem la segona generació. Veus just que portin tota la vida vivint al municipi i un cop morts s'han d'enterrar a un altre país simplement per a qui no es respecta els ritus? No, segurament no em vaig explicar lo suficient a l'anterior línia directa. Jo el que vaig dir és que havíem constatat una realitat i que si de fet havia aparegut aquest tema ara era perquè no hi havia vols i per tant doncs, teníem aquesta dificultat. Havíem constatat la realitat que majoritàriament doncs, les persones del ritme musulmanes preferien més doncs, repatriar els cossos al seu país d'origen, lògicament. Ho vaig dir, el cementiri està obert i és per a tota la ciutadania perpetuenca. Tinguin la confessió religiosa que tinguin, només faltaria. És per a totes les persones que vivim a Santa Perpètua. Una altra cosa és que és cert que en aquests moments no tenim adaptat per tal de poder fer amb el ritual que aquest col·lectiu de persones ens demanen. I també vaig comentar que fins ara no es havia donat arreu. La majoria de pobles i ciutats en aquesta comunitat musulmana són catalans, en aquest cas són perpetuencs, però no ens hi havíem trobat. I, per tant, el mateix fet que ens hem trobat aquí a Santa Perpètua, s'han trobat altres pobles i ciutats. I el que sí us vaig comentar va ser que ho havíem passat al Consell Comarcal perquè si cada ajuntament, mentre cada ajuntament no poguéssim tenir aquestes condicions que ens demanen aquest col·lectiu per tal de fer els enterraments amb els ritus que consideren que ho han de fer, com a mínim buscar un cementiri, acondicionar un cementiri, encara que fos per comarques. Per tant, per això us vaig dir que ho estàvem parlant no només a Santa Perpètua, sinó a nivell comarcal també, per veure inicialment com ho podíem fer. Però us dono tota la raó. Sou perpetuencs i perpetuenques, i si la vostra voluntat és ser enterrats aquí a Santa Perpètua, el nostre cementiri està obert a tota la ciutadania. Una altra cosa és que fins a hores d'ara no es havia fet aquesta petició de manera exclusiva, com m'ha passat ara, fruit del moment que estem, i no ens hi havíem posat a fer la feina, teniu raó, perquè no havíem tingut la petició, però que a partir d'ara ja està traslladat al Consell Comarcal per tal de mirar com ho podem començar a fer i en la mesura del possible, evidentment, que tindrem en compte les pretensions, les prioritats, les demandes que ens fa aquest col·lectiu, perquè en la mesura del possible, evidentment, ho puguem atendre. Doncs continuem amb altres preguntes que ens havien arribat també. Hi ha temes sobre tema impostos. Ens han arribat des de diferents usuaris, en aquest cas d'Instagram. La Conchi03 pregunta per l'impost de vehicles no domiciliat, que si es passa a pagar al juny, si servirà el mateix paper de codi de barres per pagar-lo en aquell mes. El Gerai Mellado García diu que si en cas de dificultats econòmiques hi hauran pujades d'impostos o ajustaments de la despesa, si es descarta baixar els sous a funcionaris o al govern. I la Roser Mauri Casas diu que pensa fer l'Ajuntament amb la crisi que ens ve. Pensa pujar o baixar els impostos? Sí, respecte a aquest tema tan puntual que ens comentava la Conchi, és valdrà el mateix rebut? Valdrà el mateix rebut perquè els terminis de moment estan suspesos, com ja hem anat anunciant i hem anat informant, i nosaltres també hem modificat el calendari fiscal. Per tant, una vegada es torni a haver la reformulació, la reorganització del calendari fiscal i es torni a obrir aquests períodes, a l'hora d'anar a pagar podreu utilitzar el mateix rebut que ja teniu a casa.
Per altra banda, tenim que, de moment, aquest escenari que ens comenta la Yeraime... Ah, exacte. De moment aquest escenari no està contemplat. Veurem també en les properes setmanes i mesos com evoluciona la situació econòmica, la situació del pressupost municipal en quant a ingressos i despeses i quines són realment les necessitats de la ciutadania que ja podem, apuntar doncs, que en seran moltes fruit del moment i de la repercussió econòmica que està tenint també aquesta situació a totes les llars. També us haig de dir que serà molt important veure com reacciona tant l'Estat com la Generalitat. Repeteixo, les mesures que en funció de les competències les han de dictar la Generalitat i l'Estat. I això no vol dir, i repeteixo també, que l'Ajuntament ens en desentenguem ni molt menys. Però qui té les competències, qui ha de posar les mesures per intentar de resoldre, d'acompanyar la situació que estem passant en aquests moments, és qui té les competències i és la Generalitat i l'Estat. Però l'Ajuntament també. També podem aplicar mesures, també podem facilitar per portar millor la situació com en aquests moments ens toca viure, que no és gens fàcil. Per altra banda, bueno, el tema del calendari fiscal, ja ho hem comentat, i també veurem com evoluciona. També us haig de dir de que avui justament han sortit dades de persones aturades. Us haig de dir que durant el mes d'abril ja ha pujat la llista d'atur al nostre municipi amb 166 persones. En aquests moments això suposa un 11,3%. Us haig de dir que estem per sota de la mitjana de la Riera de Caldes de Catalunya i també de la nostra comarca, però això no ens tranquil·litza en absolut. Malgrat doncs, estem per sota i l'efecte no ha sigut doncs, tan gran com en altres municipis de les Rodalies, el que sí ens preocupa són aquestes persones que han quedat a l'atur, que lògicament veuen perillar doncs, tirar endavant la seva família, el seu projecte particular i per tant també aquí hem de fer un gran esforç, hem de ser imaginatius i hem de veure com podem que es reactivi el més aviat l'activitat econòmica per tal de que totes aquestes persones puguin tornar a treballar i puguin tornar a entrar dins de la mesura del possible en la normalitat que teníem fins fa uns mesos. No sé si m'he deixat alguna pregunta per contestar d'impostos. Hi havia una pregunta que deia que si descartava baixar sous a funcionaris o a govern. Ho vaig dir-ho ja també a l'últim línia directa. En principi, els funcionaris estan treballant i jo us diria que moltíssim i el govern estem fent exactament el mateix. També ho vaig dir-ho. I el que no vull és que ningú es quedi sense feina ni que ningú se li rebaixi el sou, que tothom pugui tindre un sou digne per tal de poder viure. Per tant, el que hem de fer és al revés, mirar cap endavant i dir el que hem de procurar és que tothom pugui tenir la subsistència garantida i que pugui viure amb uns nivells de dignitats acceptables. Per tant, jo no vull ni rebaixar sous, ni vull que ningú es quedi sense feina. Vull mirar endavant i vull que les persones, perpetuencs, perpetuenques i, evidentment, per extensió més enllà, que tothom tingui a la seva feina, que pugui cobrar el seu sou i que pugui viure dignament. Precisament parlant d'atur, ens arriba un comentari d'un usuari d'Instagram que està seguint en directe aquesta emissió, en Montleón P, que diu quina política té pensada l'Ajuntament per pal·liar els efectes de l'atur a Santa Perpètua. Doncs mireu, en aquests moments el que estem fent és fer un pla de xoc. Estem treballant en tres nivells. Per una banda, el pla de desconfinament, que com sabeu, cada vegada doncs, hi ha més mesures, més laxes per tal de poder anar entrant a dintre de la normalitat amb tota la prudència i amb tota la precaució. Però estem treballant amb aquestes mesures, estem treballant també amb un pla de xoc, que també és veure quines propostes podem fer des del govern per tal de pal·liar aquests efectes més immediats que en aquests moments ja ens estem trobant, amb diferents col·lectius. Estem parlant amb el sector del comerç, estem parlant doncs, a nivell doncs, familiar, amb totes les ajudes que es puguin donar i acompanyaments
des de serveis socials, estem veient tots els sectors que estan patint més els efectes d'aquesta situació i estem creant aquest pla de xoc, que l'anunciarem a no trigar massa, d'aquí a poquets dies, per tal d'incorporar primer les mesures que ens venen d'altres administracions, però evidentment també fent la feina que ens pertoca i que tenim la voluntat de fer des de l'Ajuntament. I després ja tenim un altre programa una miqueta més a mig i llarg plaç, que és fer un projecte de ciutat, perquè ja ho he repetit també en alguna altra línia directa, el pla de mandat que teníem previst s'ha trastocat i per tant l'haurem de readaptar a les necessitats que tenim actualment. Ens arriba també una proposta, en aquest cas de l'Àngeles, que diu que si han pensat a posar màquines automàtiques per reciclar envasos de plàstic que es paguin, com fan a molts altres països, la idea és que estiguin a botigues i que aquest pagament es pogués descomptar de les compres. Diu que també paguen més pels taps de plàstic i que seria bo que aquestes màquines doncs, tinguessin les dues opcions per reciclar així dues coses de plàstic. Aquesta proposta l'havíem fet ja, de fet l'hem comentat en diverses ocasions, i fa uns anys vam tenir una màquina aquí a la porta de l'Ajuntament, just al principi quan van sortir, per tal de veure com funcionava. Bueno, l'estem estudiant dintre d'un conjunt de propostes per incrementar la recollida selectiva i el reciclatge de residus municipals, i és una de les propostes que estem estudiant, com et deia. Ara, però, la prioritat, la veritat és que hem deixat aquestes propostes més de normalitat, que no les hem d'aparcar, no les hem d'abandonar, però sí que les hem aparcat una mica, perquè el que ara més ens apreta i que hi hem posat més prioritat és en fer front a aquesta crisi sanitària econòmica, els efectes econòmics que tindrà i també social que estem vivint. Però, repeteixo, no ho descartem, de fet a l'inici ja es va fer una prova i no fa massa vam tornar també a comentar que seria segurament, pendent d'acabar-ho d'estudiar a fons, una bona proposta. Doncs continuem ara amb un tema que ens ha arribat per diverses persones d'incivisme a la zona del Parc dels Ametllers. Vàries queixes ens han arribat sobre comportaments incívics en aquesta zona. Els ciutadans es queixen de grups de persones fent botellón, fumant no tabac precisament i deixant tot de brutícia. Fets que ja es venien registrant els caps de setmana però que continuen ara durant l'estat d'alarma. Volen saber si la policia local farà alguna cosa, si és millor trucar als Mossos, i es queixen que això, a més, estigui continuant passant en època de confinament. Tornem a sortir amb el tema de l'incivisme. La veritat és que, us ho vaig dir també a l'anterior línia, si veiéssiu les novetats de la policia, bàsicament, en aquests moments, la policia es dedica de nit i de dia, mai millor dit, a temes d'incivisme. O perquè el veí de dalt fa soroll i té la música alta. O perquè hi ha un grup de nens i nenes o de joves que estan jugant a pilota i donen cops contra la façana i molesten. Us quedaríeu parats encara de la quantitat de queixes que tenim per part del veïnat d'actituds incíviques. I s'han rebut diverses preguntes sobre aquest mateix tema i la policia local, evidentment que en fa cas i farà les intervencions que siguin necessàries per assegurar que es respecten les normes de confinament i els horaris permesos. Jo també vull fer una crida en general, però en especial en aquest cas al jovent, que ja sabem que té moltes ganes de sortir, de moure's, i porta molts dies tancat i realment els hi agraïm moltíssim, però que han de tenir una mica més de paciència i aquest jovent que tingui cura de les normes, que en aquest moment estem passant un moment molt difícil i per tant us demano que tingueu cura de les normes, que les respecteu, perquè us haig de dir que ens hi va la salut. Ahir mateix, em sembla que era, sentia una professional de l'àmbit sanitari que justament parlant d'incivisme deia: no m'aplaudiu més els dies de cada dia a les 8 de la tarda, no cal que m'aplaudiu. El que heu de fer és tenir una conducta cívica i respectar les normes, perquè nosaltres cada dia ens hi juguem la vida i el que no pot ser és que hi hagi gent que s'ho prengui de manera alegre i que posi en risc la vida de moltes persones, entre altres els sanitaris, que quan ens trobem malament hem de recórrer amb ells. Per tant, jo faig una crida a aquest civisme. Dit això, la policia ahir vam tenir algunes trucades ahir a nit,
dient doncs, aquí hi havia joves jugant a pilota o nens jugant a pilota, la policia hi va anar-hi. Quan va arribar la policia hi havia persones que estaven fent esport a nivell individual i una mica més tard, ja a l'hora que ja no és permès estar al carrer, hi va tornar a passar i no hi havia ningú. Això no vol dir, i evidentment, tant les trucades que van fer veïns i veïnes com la pregunta o el suggeriment que ara ens està fent aquesta ciutadana, evidentment que continuarem fent la feina. Però jo us ho demano, majoritàriament, i ho repeteixo, la conducta de Santa Perpètua, i no en va, estem per sota dels nivells de contagis de la comarca, bastant per sota, i això ens fa molt contents, perquè vol dir que l'actitud que hem tingut ha sigut la correcta, però us demano que continueu amb aquesta actitud, perquè si no ho paguem car, i en aquest cas ho paguem amb vides, i això no ens ho podem permetre. Per tant, us demano, ciutadans i ciutadanes de Santa Perpètua, que tinguem una mica més de paciència, que perquè es vagin obrint una mica les mesures, doncs no vol dir que ja tot hi val, no, hem de continuar respectant les normes, perquè així podrem acabar doncs, aquesta situació amb les millors condicions possibles. Ja hem perdut ciutadans i ciutadanes de Santa Perpètua i amb la mesura del possible m'agradaria de no perdre'n més. I això només depèn de tots nosaltres. Doncs continuem amb un altre tema d'incivisme, en aquest cas en l'skate park, que ens l'ha fet arribar l'usuari d'Instagram o no, Zero Mire, que diu per què no es controla més aquesta pista, que cada dia hi ha nens i adolescents patinant, que està tancada, precintada i amb cartells, però que tot i així hi entren, i que ella diu que, bueno, ella o ell, no sabem què, que truca a la policia i que la policia diu que no pot estar en tots els llocs. Vivim, comenta, en un país de gent incívica. Bueno, no tornaré a repetir el que ja he dit, eh? Està clar, sabeu que la pista d'esquei està tancada, està precintada, al igual que tots els parcs infantils, que totes les zones, perquè no hi hagin confusions i mals entesos, s'han precintat amb cinta policial, que evidentment ho va fer la policia, per tal de que la gent tingui clar que aquí no s'hi pot entrar, i l'esquei és un espai doncs, on hi van joves. Per tant, el que us demano és que tingueu una miqueta més de paciència, que trigueu una miqueta més doncs anar a fer aquesta pràctica esportiva, i la policia evidentment continuarà passant, continuarà doncs sancionant. Penseu que fins a 30 d'abril es havien fet 1.000 informacions a ciutadania i se'ls havia explicat, es havia aturat a persones per tal de donar la informació i per tal que sapiguessin doncs què és el que havien de fer, i també em sembla que són 400 multes. La policia està a sobre, repeteixo, de nit i de dia, però també demano i faig una crida a la responsabilitat individual i col·lectiva. L'Ajuntament fa la seva feina perquè l'està fent, però l'Ajuntament no pot estar darrere de cada ciutadà i ciutadana de Santa Perpètua. Per tant, aquí aquesta responsabilitat individual i col·lectiva serà el que faci que no hi hagin tantes queixes i que puguem portar aquesta etapa amb les millors condicions possibles. Continuem ara amb una pregunta, fent-li arribar una pregunta a l'alcaldessa, que ens han preguntat doncs, com 5 o 6 ciutadans diferents a través d'Instagram, també a través del WhatsApp, i és sobre si hi haurà o no casal d'estiu municipal. Bé, jo també ho voldria saber-ho, eh? Ja ho vaig dir-ho l'últim dia. A veure, el que està clar és que en aquests moments estem esperant un comunicat de la Secretaria de Joventut de la Generalitat. Tenim algunes informacions que ens diuen, però pendent, repeteixo, són informacions que arriben, però que no n'hi ha cap d'encara amb certesa, que no podrà haver-hi més de 8 infants per grup. I a més, evidentment, s'haurà d'adaptar l'oferta a les condicions sanitàries que es marquin. Amb la qual cosa, segurament, ens trobarem amb una proposta de casals d'estiu que el seu format no tindrà res a veure amb els casals d'estiu que veníem fent fins ara. Els serveis municipals estem treballant en un programa que unifiqui els casals d'estiu. Sabeu que fins ara estàvem fent casals d'estiu, estàvem fent el campus esportiu i també es feien altres activitats per intentar d'oferir espais per a totes les edats, des de l'EMA i altres activitats. En aquests moments estem esperant que se'ns digui exactament
moment quin nombre d'infants, de joves, poden estar amb uns metres quadrats, que també s'ha d'acabar de mirar quins són i amb quins espais, i l'Ajuntament, també ja us vaig comentar que estem treballant, concretament el Servei de Joventut, amb diferents escenaris. Si que no serà d'aquí un mes tot estigués normalitzat, doncs faríem els casals d'estiu, perquè a més ja ho teníem treballat, que veníem fent fins ara. Però repeteixo, aquest escenari no serà. Per tant, haurem d'esperar que se'ns digui les normatives per tal de poder-los aplicar. L'Ajuntament estem treballant i fent tots els esforços per intentar d'organitzar activitats que puguin suplir el que us deia, els casals d'estiu, els campus, les activitats a l'EMA, però estem pendents de que se'ns digui la nova normativa per tal de poder-ho adaptar. Amb la mesura del possible ho farem. També ens pregunten per un altre tema estrella sempre quan arriba el període estival. Ens ho pregunta InfoSanta, Carla Uller 99, AK000, Zero Mire, i també José Antonio ens pregunten per les piscines municipals. I en el cas de José Antonio més demana quines són les dates previstes, si és que hi ha opció d'obrir-les, si s'ha de reduir l'aforament, si l'accés serà només per a residents al municipi. A veure, estem igual, no us podem donar, la intenció seria, evidentment, poder obrir aquests equipaments i poder-ho fer el més aviat possible, però sempre garantint la salut de les persones. Per tant, per garantir la salut de les persones, hem d'esperar que se'ns diguin quines seran les normatives que haurem d'aplicar. La intenció seria poder-ho fer. Si ho podem fer-ho, de cara a l'estiu, poder obrir les piscines, doncs també segur que no serà com ho veníem fent fins ara. Seran diferents, haurem de respectar les distàncies, haurem de respectar els aforaments i haurem de veure exactament, quan ens acabin de fer arribar la normativa, com ho podem concretar. Amb la mesura del possible, sí, volem obrir les piscines, però, evidentment, garantint la seguretat i la salut de les persones i respectant la normativa que a dia d'avui encara no la tenim. Doncs aquestes seran preguntes allò de cara una mica del futur, però el que també estan demanant, i diverses persones també per Facebook, per Instagram, ens demanen doncs, si es reforçaran els serveis de neteja i jardineria. El David comenta que està tot molt descuidado, diu, i amb mucha gente necesitada de trabajo. La Ángeles Pozo, quan es reanudaran los trabajos de jardinería, que hay zonas verdes que parecen junglas. La Jessica Gard diu que quan tallaran les herbes del parc, ja que és impossible recollir els excrements dels gossos. Els treballs de jardineria i manteniment s'han tornat a reemprendre. Sabeu que els primers dies de confinament, lògicament, doncs això va ser extensiu a totes les persones i també, evidentment, als col·lectius de les brigades de jardineria. A partir del dia 15 d'abril ja vam començar a incorporar algun dels treballadors i treballadores per començar a fer tasques d'aquestes característiques, però el que hem de fer és mantenir, evidentment, encara que comencin a treballar tot el que és la normativa de seguretat, no me n'atiparé de dir-ho, hem de mantenir aquesta seguretat entre els treballadors i treballadores segons ens dicten les normes sanitàries. Som conscients perquè és una evidència, només tenim que sortir al carrer, de que anem amb retard en relació amb un any de normalitat. I això, els propers dies, per això els propers dies incrementarem els efectius de jardineria per tal que es puguin posar al carrer i puguem avançar, començar a fer i avançar tota aquesta feina que hauríem d'haver fet i no s'han fet durant aquests dies que s'ha estat de confinament. Per raons de manteniment i raons sanitàries i de prevenció, l'Ajuntament, evidentment, que prendrà totes les mesures per assegurar que en un temps prudencial puguem acostar-nos a allò que fins ara dèiem normalitat. Si hem estat 4 setmanes o 5 aturats, evidentment que ara haurem de córrer una mica més. Començarem a fer-ho per aquells llocs més prioritaris, més de pas de persones. Tenim en compte també que avui se'ns diu doncs, que necessitem tenir aquests espais en condicions perquè fins i tot recollir les caques dels gossos doncs, es fa més complicat. També tenim en compte el que se'ns va dir del parc lineal de la Ribera, que a més de tallar les espigues s'han de recollir perquè això també és una dificultat per a les persones que treuen els gossos a passeig. Per tant, tot això ho tenim en compte. Haureu vist que en poquets dies ja s'ha començat a fer coses, però teníem pocs efectius. A partir de ja
es multiplicaran aquests efectius per tal de poder abarcar més espai i, repeteixo, tornar-ho a tenir amb les condicions d'allò que més s'assembli a la normalitat, perquè portem un retras considerable i, per tant, doncs, haurem de... Bueno, corre, però tot i així els dies que no s'han treballat és difícil de recuperar. Estem fent tot el que podem. A partir de ja, pràcticament tota la brigada estarà treballant al carrer i també, evidentment, amb aquells suports d'empreses externes que ja teníem, que aquests dies de confinament el que sí s'han dedicat a fer han sigut tots els patis de les escoles, que sabeu que també durant l'època d'estiu també s'han de mantenir normalment sempre, però ara quan ve al final de curs, aquest final de curs que també és estrany aquest any, doncs també fem el manteniment una mica més a fons als patis de les escoles. Doncs aquests dies de confinament el que han estat fent aquesta empresa que tenim contractada és fer els patis d'escola, però no podien actuar a l'exterior. Per tant, ara tots ens posarem, ens arremangarem i el més aviat que puguem intentarem de tenir la feina feta. Continuem. Perdó, dir també que ja fa anys també que ho anem fent, però l'empresa La Sam, l'empresa de neteja de Santa Perpètua, també està col·laborant amb tot el tema d'escocells. A part doncs, de netejar, perquè som conscients del que diu aquesta ciutadana, que si es fa caca al gos doncs ja és molt complicat si a més a més hi ha herbes. Per tant, també La Sam també col·labora amb aquesta neteja de desbrossament i sobretot de neteja d'escocells ocells en alguns punts del municipi. Doncs mentre parlaven també arribaven una pregunta per jardineria i de la Garrido, de Garrido Charo, que diu que què passa amb els arbres de l'Avinguda Barcelona, que si no es farà poda que amb el pol·len, la mascareta i demés, doncs és tot una mica complicat. Evidentment, es farà, es continuarà fent la poda. Hem tingut un lapsus, hem tingut un parèntesi i ara hem de tornar a recuperar la feina feta, evidentment. Es farà allà als llocs on estava ja establert amb el pla de poda, evidentment que es continuarà, es reemprendrà la feina i es continuarà fent en aquells llocs que en el moment que vam interrompre aquest servei doncs es va deixar de fer. Doncs continuem, perquè són ja 2:15 de 7 de la tarda, però nosaltres continuem aquí en línia directa amb l'alcaldessa fins que l'alcaldessa no ens digui que parem. Endavant. Tenim més preguntes, una de Miguel Ángel Tori, que és a través d'Instagram, un usuari que diu que si hi ha propòsit de arreglar el parc de l'Avinguda de Sabadell. Entenc que deu referir-se al parc de les aigües, al futur parc de les aigües. Al futur parc de les aigües, val. Jo també havia interpretat potser que era el de davant de l'escola Santiga, que també està a l'Avinguda Sabadell. És igual, qualsevol dels dos. El mateix, que ara quan ens hi posem, doncs ens hem de posar a fer la feina el màxim de ràpid possible per tal de tenir-ho amb les condicions d'higiene, de seguretat, doncs amb la màxima rapidesa que ens sigui possible. I repeteixo, aquests propers dies hi haurà molts més efectius al carrer i intentarem de fer la feina el més ràpid possible i tenir tots aquests espais públics amb el màxim de condicions. Seguim amb temes de neteja. El Ramon Sorroca ens pregunta si s'estan desinfectant ara els carrers, que fa dies que no ho veu. La veritat és que sí. Des dels primers dies de l'estat d'alarma s'estan desinfectant tots els carrers i tots els espais públics de Santa Perpètua. Ho fem amb els mitjans propis que té Mogó de serveis, ja ho vaig explicar també. S'han adaptat molts dels vehicles que tenim per tal de poder posar dipòsits i poder fer aquestes desinfeccions. I també amb la cessió d'un camió Cuba d'una empresa perpetuenca que també ens permet fer molta feina en poca estona, però que passa per les grans avingudes i carrers amples. Amb els recursos que tenim no podem passar, evidentment, cada dia per tots els carrers i potser tampoc no fa falta. Per tant, és normal que cada dia no els vegi aquest ciutadà que passen per davant de casa seva, però la feina es continua fent i de manera diària. Cada dia es desinfecten contenidors, es desinfecten bancs, es desinfecten carrers, es desinfecta, com ja vaig dir, fins i tot espais que no ens toquen però que és de pas de la gent i pot ser un focus d'infecció, com són les andanes del tren de la Renfe. Es desinfecta cada dia, cada dia, cada dia, però no tots els carrers del municipi. Es va passant de manera periòdica i la veritat és que haig d'agrair perquè s'està fent una gran feina que dona molta tranquil·litat i evidentment que contribuïm amb la seguretat i salut de les persones. I ens pregunten també quan tornarà a obrir la vaixelleria.
Doncs la deixalleria aquesta setmana ha estat oberta dos dies, dimarts i dijous, de 9 del dematí a les 2 del migdia, i a partir de la setmana vinent ja estarà oberta de dilluns a divendres, també de les 9 del dematí fins a les 2 del migdia. Teniu en compte també que el telèfon net ja funciona, eh? Per tant, no és només l'aportació de material a la deixalleria, sinó que les persones que vulguin fer ús del telèfon net només tenen que trucar, saben que és un servei gratuït, que es baixen el dia i l'hora que es concerta les andròmines a baix, i també ja se'n pot fer ús. Continuem amb una pregunta que també ens l'hem preguntat molts, durant molt de temps, i és de l'Àngeles, que per WhatsApp ens diu que quan estarà operativa la nova estació de Renfe. Doncs mireu, la nova estació també tindrà un retras. La nova estació havia d'estar operativa ara, aquest estiu. Pel que ens ha arribat, també es van aturar les obres, com sabeu, arreu, i el que ens ha arribat és que podria, però tampoc no vull posar la mà al foc, podria estar l'obra acabada sobre el mes d'octubre, la tardor. Sobre la tardor. Però tingueu en compte també que una vegada l'obra estigui acabada s'han de fer proves i s'han de fer tot el protocol que ells tenen abans de posar un servei d'aquestes característiques en marxa. Per tant, jo m'aventuro a dir que cap a final d'any podríem tenir en servei la nova estació i, evidentment, el servei per tots els ciutadans i ciutadanes. De moment, la data que s'apunta és que podrien estar les obres finalitzades cap a la tardor, i se'ns diu el mes d'octubre. Doncs esperem que puguem acabar el 2020 amb aquesta bona notícia. Home, penseu que durant moltíssims anys hem estat dient que el que reclamàvem era l'estació. Ara ja estem parlant de quan acabarem les obres de l'estació. Per tant, ha costat, però és un pas endavant. Anem avançant, anem avançant. També anem avançant amb les preguntes que havíem anat recollint, i hi ha diferents dubtes sobre aquestes etapes de desconfinament i també algunes crítiques. La Ivet K801980 diu que dins de la franja de 12 del migdia a 7 de la tarda, que és la franja en la que pot sortir en el seu fill, quant temps pot sortir? Això també ho hem dit, i és allò del 1-1-1. Un cop al dia, una hora i a un quilòmetre de distància. Dintre d'aquesta franja pots sortir quan vulguis. Què és aconsellable? Doncs no fer coincidir amb altres col·lectius a la mesura del possible. També és cert que també hi ha uns horaris que per treure els infants al carrer és millor que no pas amb uns altres. Si et diuen a les 3 de la tarda, doncs normalment s'ha dinat, es fa migdiada i no és el ritme d'un infant. Per tant, tenint en compte que es pot sortir un cop al dia, una hora i com a màxim a un quilòmetre de distància de casa teva, ho pots fer a l'hora que amb sentit comú i amb molt de seny, com tenim, intentem de tenir tothom, doncs podem sortir a fer un passeig. I hi ha dos comentaris, un per Facebook que ens arriba de la Sandra i un altre des d'un usuari d'Instagram, que es queixen, que diu que la gent que no ha entès perquè tothom va acompanyat, van en parella, que no s'estan complint, que hi ha grups d'adolescents, matrimonis amb nens, nens jugant a futbol al parc del llac, que hi ha diferents infraccions que s'estan cometent. A veure, jo vaig tenir la mateixa sensació de no veure quasi bé ningú al carrer, de cop i volta, amb aquest desconfinament, que et dona la sensació que tothom ho fa malament. Llavors, quan t'atures i mires, doncs te'n dones compte que havíem adaptat el paisatge d'una manera que ara començava a canviar sortosament. També és cert, hi ha gent que no compleix la normativa, ja ho he dit, majoritàriament sí, però continua havent-hi persones que no ho fan, i no fan un bon ús de l'espai públic. Faig una crida una altra vegada al civisme i a la responsabilitat de tothom, perquè no volem donar cap pas enrere del que hem aconseguit fins al moment, que el nostre esforç ens ha costat, aquest esforç col·lectiu. Per tant, hem de continuar-ho fent. Per sort, i repeteixo, la majoria de ciutadania sí que ho està respectant, les normes en general, i per tant, en tot cas, són grups aïllats. També és cert que el que us deia, si us ho mireu detingudament, doncs hi ha una persona jugant amb un infant pilota o amb dos infants, perquè cada adult també pot sortir amb tres criatures com a màxim al carrer.
quan ara es comencen a concentrar, com per exemple el Parc Central, que és a Bongondeia, aquesta ciutadana, doncs dona la sensació una miqueta de desgavell. Si t'hi fixes bé, la majoria de gent compleix la normativa. També és cert, diumenge a la tarda vaig sortir un moment i l'hora que es pot sortir a fer esport és, o a caminar, no fa falta anar a córrer, eh? També caminar, perquè hi ha moltes persones que necessiten fer un passeig i fer uns recorreguts, doncs hi havia grups que en lloc d'anar a caminar, fer el voltet i tornar cap a casa, anaven de passeig. I anaven de passeig amb 4, 5, 6 persones petant la xerradeta. Encara no estem en aquest moment. Hem de sortir, tenim l'ocasió doncs, per motius de salut i perquè és bo doncs, sortir a fer un voltet, caminar, anar per feina, fer la volteta i tornar cap a casa. No sortim a passejar encara i a petar la xerradeta i a tenir contacte amb la gent. No estem encara en aquest moment. Per tant, ho recordem, sí que es pot sortir, però, sisplau, respecteu les normes perquè, si no, com dèiem abans, farem passos enrere i penso que això ningú ho volem. Sobre aquest tema també una noia, Susana, diu que fa un comentari també perquè diu que els seus pares, que són població de risc, viuen a Palau, que ella els hi ha fet la compra online tota l'estona, però que, clar, quan ella també ha volgut anar a comprar, té un fill petit, la policia li reganyava, però, clar, tampoc no el podia deixar amb algú. I ara veu això, no? A gent passejant-se davant del carrer o asseguts en una escala i, clar, ella creu que no és just. És normal. Les persones que han sigut responsables i que continuen sent responsables i que veuen que en aquests moments tenen limitacions, fins i tot a nivell familiar, és molt dur no poder veure els pares durant tants de dies, o que li facis la compra i li hagis de deixar la porta de casa i mantenir la distància i no poder-li fer ni un petó ni una abraçada. Evidentment, i que aquestes persones que han estat responsables quan veuen actituds incíviques, els hi sap greu, evidentment. La policia, sí, amb la mesura del possible, sabeu que no era un millor lloc com per portar un infant a un supermercat a comprar, però també hi havia excepcionalitats que també estaven permeses. Tot i així, la policia ha anat insistint i ha anat recordant les normes. Però t'entenc perfectament, perquè les persones que heu estat responsables, que hem estat responsables amb aquest confinament, quan ara veus que altres persones s'ho salten a la torera i no respecten la normativa i posen en perill la vida de tothom, no és de rebut. Per tant, tota la raó, i no me'n cansaré, respectar normes, i si ho fem i ho fem bé, ens en sortirem amb les millors condicions, si no, ho pagarem car. Una pregunta directa que li fan a l'alcaldessa, l'usuari BatCoalita29, que diu: quan creus que podrem fer vida normal? Jo crec que el juny. Oi, si fos el juny ho celebraríem, de veritat. Tinc la teva adreça i sé on vius, eh? O si més no, sé com posar-me en contacte amb tu. Desgraciadament jo penso que el juny no serà. I tornarem a aquesta normalitat molt a poc a poc, molt a poc a poc. Estàvem parlant de piscines, jo ja m'estava referint al mes de juliol-agost, que tot i que puguem entrar a aquesta anomenada certa normalitat, tot serà diferent, haurem de continuar prenent mesures de seguretat i en benefici de tothom. Per tant, però si fos així, de veritat, que l'estrella em donarà el teu contacte i ho celebraríem. Però malauradament jo penso que no. Quan serà? No ho sé. No ho sé, i tot dependrà també de que ara en aquests moments estem en una corba que anem a millor, cada vegada doncs, hi ha menys gent infectada, les dades que ens donen els sanitaris, l'evolució és positiva i és bona, però això tampoc no podem descartar de que tinguem algun repunt, que tots els professionals sanitaris diuen que això serà així, que serà així. Per tant, haurem d'anar veient l'evolució de com va per tal d'anar gestionant aquesta situació amb les millors condicions possibles. Una pregunta que ens arriba per Facebook, el Bernardo Juan, que diu: si hay algún plan de ayuda al pequeño comercio, autónomos o pymes con motivo del COVID-19, i de ser así, ¿qué partida presupuestaria ha dedicado el ayuntamiento a este plan? És el que us deia, eh? En els propers dies us podrem donar informació sobre aquest tema. Estem fent aquest pla de xoc. Repeteixo, l'ajuda de l'Ajuntament serà sumada a les ajudes que ens vinguin de les dues administracions que tenen competències amb el tema. Des de l'Ajuntament, i ho estem fent des de les
entitats municipalistes reclamant als governs, estan fent la feina, estan fent la feina, però nosaltres tenim ciutadania que ho està passant malament i volem que aquestes mesures es posin a la pràctica el més aviat possible. I l'Ajuntament acompanyarà aquestes mesures. I també, dintre de les nostres possibilitats, també destinarem una partida pressupostària per tal de poder acompanyar també els col·lectius que ho estiguin passant pitjor. Ens continuen arribant preguntes de tota mena, si el dia 11 de maig, per exemple, obrirà el pavelló, i, per exemple, també pregunten quan es faran test a possibles contagiats que han estat confinats. Test? Test. Test a possibles contagiats que han estat confinats però que no se'ls ha fet el test. A veure, en principi, com sabeu, no hi ha tests massius per la població. Sí que si hi ha sospita d'alguna persona que pugui tenir algun símptoma, evidentment que s'estan fent els tests des de l'ambulatori de Santa Perpètua, de tots els ambulatoris, des dels hospitals, però tests massius de moment no s'estan fent. Lo del pavelló, no sé, del dia 11, m'imagino que és perquè s'acaba una altra fase, però de moment no. De moment, a dia d'avui, jo no puc dir, i penso que no serà així, que el dia 11 el pavelló no s'obrirà. Una altra cosa és, a mesura que es vagi obrint, veurem com ho hem d'anar fent. Però el dia 11 ja et puc dir ara que no s'obrirà el pavelló. A més, vindrà marcat segons les províncies, les fases que marqui l'estat. Si va per sectors, si va per províncies, encara estan, de fet, demà i torna a haver-hi Consell de Ministres que potser ens diran si hi ha una altra fase, si hi ha una altra pròrroga, i acabaran de concretar si es fa per províncies, si es fa per demarcacions, i quan sapiguem exactament quina és a nivell territorial com es fa i quina és la situació, serà quan ens podran anar avançant les normatives i nosaltres les podrem anar aplicant al nostre municipi, a l'igual que tots els pobles i ciutats. També ens pregunta la Rosa per Facebook si l'UAC i serveis socials estan oberts. S'està fent atenció telefònica i visites programades. Tot el que es pot resoldre de manera... Hi ha treballadors i treballadores socials que estan a serveis socials, no tots alhora, això també ho vaig explicar. El que hem intentat és que de tots els col·lectius de treballadors de cada servei no coincidissin tots alhora, perquè en cas de contagi no ens caigués tothom al mateix temps. Per tant, es fan torns, però sí, podeu trucar a serveis socials davant de qualsevol problema que s'us atendrà, i en funció de la casuística o de la situació que plantegeu, els professionals, els treballadors i treballadores socials us diran què és el que heu de fer. Però sí, el servei està obert, l'OAC també, l'OAC físicament no, però tots els serveis de l'Ajuntament, això també ho vaig explicar en l'últim línia directa, estan funcionant de manera telemàtica i s'estan atenent totes aquelles consultes que hi ha via telefònica. Tenim tres preguntetes més, a més, que ens resulten curioses. Una, ens pregunten que quan obrirà el kebab. Suposo que quan obrin tots els restaurants. Evidentment, el kebab com a establiment alimentari, de fet, ja ha pogut obrir des d'abans d'ahir, però només, recordem també la normativa, només per recollir aliments. En cap cas es pot menjar a l'interior ni es pot consumir a l'interior de l'espai del kebab. Per tant, qualsevol persona que vulgui utilitzar aquests serveis i vulgui comprar d'aquest producte, només té que telefonar, encarregar-ho, i també el propietari li dirà a quin moment ho pot passar a buscar, anar a recollir-ho i emportar-s'ho a casa per menjar-s'ho a casa. La Xari ens pregunta: ¿para cuándo está previsto cerrar el cable del lago y poder volver a tener y disfrutar de las maravillas que nos regala la naturaleza con sus patitos, peces, tortugas? Bé, també ho he explicat en alguna ocasió. El cable esquí és una concessió administrativa que paga un cànon anual, a l'igual que la resta d'edificis de restauració que hi ha a la zona del parc i arreu del municipi, i aquesta activitat no és incompatible amb la presència de determinada fauna que la teníem abans, que ara en tenim més i que segurament la continuarem tenint. És normal que ara, sense activitat i sense la pressió humana, tots aquests animals
animalons s'han fet els propietaris dels espais. Ja ho vaig comentar també a l'últim, que havien vist coses impensables. Veure una cabra montesa passejant pel mig d'un municipi, o porcs senglars, de fet aquí ja ho havien vist per la proximitat que tenim amb entorn natural, que per sort la tenim, però és que aquests dies s'estan veient algunes espècies que de forma habitual, i quan hi ha presència doncs, de les persones, hi ha més circulació de vehicles, doncs no és tan habitual de veure-ho. Aquests animalons, quan hi torni a haver-hi la circulació habitual, tornaran a marxar. Que això no vol dir, jo repeteixo, ara hi ha granotes, abans del confinament ja hi havia granotes, hi havia ànecs, hi ha les gavines, per tant, esperem i desitgem que malgrat la presència dels humans continuïn convivint amb nosaltres igual que ho feien ja abans del confinament. Doncs sobre el tema poda dels arbres, ens arriben no només aquella demanda de l'Avinguda de Barcelona, sinó també del bosc del Miralpeix, i també ens comenten del carrer Salvador Espriu, que a més diu que quan fa que estan molt alts i quan fa aire fa por, i a més, clar, embussen tots els canals de l'aigua, de la sortida de l'aigua. Diem perquè ja que parlàvem d'Avinguda Barcelona amb els arbres, doncs bosc del Miralpeix i carrer Salvador Espriu també estan reclamant aquesta actuació de jardineria que, evidentment, repeteixo, tal com es va interrompre per aquesta situació, doncs la tornarem a reemprendre, i amb el pla de poda que ja estava confeccionat doncs, abans d'aquests moments, el reemprendrem i continuarem amb aquesta tasca. I tenim dues preguntes, i amb aquestes crec que podríem acabar si no ens arriba cap altra. Una, ens les pregunten per Facebook i per Instagram, ens pregunten com estan actuant des dels serveis socials davant la vulnerabilitat econòmica d'algunes famílies. Doncs ho estem fent amb increments de serveis i amb aquest acompanyament que toca fer, que ja fèiem abans, i lògicament doncs, ara s'ha incrementat fruit de la situació que estem vivint. Ja us vam comentar que concretament amb el tema de targetes, moneders dels infants, al principi d'aquesta pandèmia, que teníem beques de menjador, doncs ho vam organitzar el servei des de l'Ajuntament. Quan van arribar les targetes moneder, doncs a partir d'aquí ja es va utilitzar aquestes targetes i se'ls van repartir a les famílies, tot i que hem continuat fent els menjars d'escola Bressol i altres col·lectius, la gent gran, que no tenien aquesta beca per part de la Generalitat. S'han incrementat les demandes, s'han incrementat la demanda també d'alimentació, i per tant doncs, el que esperem i desitgem és això, tornar a reemprendre una certa normalitat per tal de que tothom pugui tornar al seu lloc de treball, els que no l'hagin perdut, i esperem que siguin pocs, i poder subsistir doncs, amb els seus propis recursos. En el cas que no sigui així, sabeu que teniu serveis socials, sabeu que sempre ho hem fet, i evident més en un moment com aquest de crisi i de necessitat, doncs dintre del pla de xoc, ja us avanço, que és un de les propostes que evidentment, si no està la primera, està la primera, que és l'acompanyament a totes aquelles persones i famílies que en aquests moments, degut a aquesta situació de crisi sanitària, però també d'efectes econòmics, doncs els ajudarem amb tot allò que estigui al nostre abast i els acompanyarem amb tots els recursos que tenim a disposició des de l'Ajuntament per tots els ciutadans i ciutadanes. Doncs tenim una pregunta que mai ens l'havíem trobat en tots els anys de línia directa. Sí, sí, deu ser que el confinament també fa aquestes coses. Una persona a Instagram ens diu per què no podem sortir al carrer amb boles grans de hàmster. No m'ho havia trobat. No boles grans de hàmster. Aquelles boles val. En les que entren... Ja ho entenc. Aquelles, fins i tot aquelles pilotes transparents, no?, que es posa la persona dintre, no, o una roda de hàmster. Diu boles grans de hàmster, suposo que serà... No ho sé. No ho sabem. Interpretem que si és la roda que el hàmster dona voltes a dintre, potser aniríem doncs, amb les distàncies de seguretat. Escolta, no està mal pensat. Seria complicat, eh? Seria una mica difícil. Jo també deia aquell símil de pilota transparent plena d'aire que també ara a l'estiu doncs, hi ha moments doncs, que en segons quina zona s'aprofita per jugar i per disfrutar d'aquests espais. A veure, no està mal pensat, ho apuntem. Tot i així, penso que seria bastant incòmode i hauríem de veure els aparcaments de les boles de hàmster a on els posem.
En el fons, tens tota la raó. El que ens estàs dient és que hem de mantenir les distàncies socials de seguretat per tal de prevenir mals majors. Per tant, en el fons estem d'acord. Amb les formes ja discrepem una mica més. Una última pregunta és si se sap, que encara em sembla que no, quan seran les inscripcions a les escoles Bressol? No, encara no, també ho vaig comentar-ho. Normalment les fem coincidir amb les normatives que dicta la Generalitat. Com que de moment totes les preinscripcions encara estan aturades, s'estan apuntant dates però encara no tenim res concret, les farem coincidir segurament quan surti el període d'inscripció d'escoles de primària i ho farem coincidir amb tot aquest període de preinscripcions. De moment, la Generalitat encara no ha dit dates, per tant, nosaltres tampoc encara no hem organitzat aquest servei. També us haig de dir que serà diferent. Evidentment que podrà ser presencial per les persones que ho hagin de fer de manera presencial, però amb la mesura del possible també recomanarem, i ja recomano avui, que tot el que es pugui fer de manera telemàtica, evitem aquesta presència per evitar també aquest contacte i aquest anar i venir de moltes persones pels carrers. També ens pregunten des d'InfoSanta si ja se sap què passarà amb la Festa Major, si ja s'ha pres una decisió. No, no s'ha pres decisió, ens resistim a dir no hi haurà Festa Major, ens estem resistint. Algun municipi l'ha suspesa perquè la tenia ara el mes de juny, a principis de juny, algun municipi o l'ha suspesa o l'ha aplaçada, algun municipi pel setembre, que coincideix amb les nostres dates, però nosaltres encara no hem pres decisió. Sí que també tenim clar que no serà la Festa Major de sempre, que serà una Festa Major diferent, justament, i no ho repetiré, perquè hem de garantir tot aquestes premisses i totes aquestes mesures de seguretat que estàvem comentant, però no ens resignem encara a que aquest 2020 no tinguem Festa Major. Diferent, potser, però no hem pres encara la decisió. Quan tinguem la decisió presa, evidentment que us ho farem arribar. Doncs l'últimíssima, perquè acaba d'entrar per Facebook, ens pregunta la Maria Rosa si es poden arreglar els jardins que estan fora al carrer a les comunitats de Comillas. En principi sí, en principi sí. Aquests jardins, el manteniment el fan els veïns i veïnes de cada bloc de pis. No baixeu 5 veïnes a arreglar el Roser, perquè no pot ser. Mantenint les mesures de seguretat, lògicament que sí que ho podeu fer, baixa una persona, mantenint les distàncies i es poden arreglar. A més, ho agraïm també. Doncs, en principi, li hem fet totes les preguntes que teníem. Deixeu-me que us faci l'anunci, que segurament ja ha sortit, perquè els nostres companys i companyes de mitjans de comunicació també treballen les 24 hores i us fan arribar tota la informació, però tingueu present que fem la recuperació del mercat ambulant del dijous, que a partir d'aquest dijous, demà passat, ja hi tornarà a haver-hi mercat ambulant, amb un nombre limitat de la unitat de parades i que només seran d'alimentació. Si no recordo malament, no sé si eren 10 o 11 i potser algun altre, però només alimentació i segurament també la ubicació serà diferent, però ja us ho avançarem, i serà el passeig de la Florida entre Miró i el camí de la Granja. Per tant, és un espai que també han anat els professionals, s'ho han mirat, reunien els requisits i per tant, també era un col·lectiu que també ha estat castigat perquè durant setmanes tampoc no ha pogut treballar i a partir d'aquest dijous podrem tornar a anar a fer les compres amb totes les mesures de seguretat i de prevenció al mercat d'alimentació dels dijous. Doncs això serà el dijous, però ara, gairebé una hora després d'haver començat aquest línia directa amb l'alcaldessa, hem de cloure aquest espai. Recordem que el vídeo d'aquest línia directa amb l'alcaldessa estarà disponible també al nostre canal de YouTube de l'Ajuntament, Comunicació SPM, per aquells que potser han arribat una mica tard i volen recuperar-lo, doncs també tenen aquesta opció i doncs esperarem a veure quina és la nova opció, la nova oportunitat, on fem aquest nou línia directa amb l'alcaldessa i quan el fem. El que tenim clar és que hem de donar les gràcies a l'alcaldessa per aquesta disponibilitat de rebre totes aquestes preguntes que ens fan arribar des de la ciutadania pels diferents mitjans. Gràcies a tots els ciutadans i ciutadanes, gràcies a tots els companys i companyes que esteu aquí i els que no hi són, que són els que us encarregueu d'informar de manera diària a tota la nostra ciutadania, i evidentment l'últim missatge no pot ser un altre de respectem les normes en benefici de tothom,
per la salut de les persones i no ens la tornem a jugar i no fem passos enrere perquè ho podríem pagar car. A tots els que ho esteu fent bé, que sou la gran majoria, moltes gràcies i, com diu l'Estrella, al proper línia ja us direm des d'on te'l fem. Moltes gràcies i bona tarda a tothom.